És amb molta emoció, i els he de confessar que se m'han negat els ulls quan he entrat aquí, saben que fa molts anys que estic presentant aquest premi, doncs és amb molta emoció que els donem la benvinguda. No és exactament igual que altres anys, però gairebé. Feia 3 anys que no ens trobaven en aquest esplèndid Saló Modernista per celebrar un fet molt important per a nosaltres, per celebrar les lletres catalanes, per celebrar la promoció de l'escriptura i la lectura en català. Feia 3 anys que ho trobàvem a faltar, l'any passat sobretot més, perquè fa 2 anys senzillament el premi va quedar desert. Aquest és un senyal de la seva alta qualificació i de la seva alta exigència, però l'any passat sí que ho vam trobar a faltar. El premi es va atorgar igualment, també amb la companyia del president del Parlament, però evidentment no va ser el mateix. Aquest premi promogut per les antigues caixes catalanes i el BBVA, aquest premi BBVA Sant Joan, arriba, com dèiem, a la seva 40a edició, amb el seu prestigi intacte, jo crec que inclús cada vegada més augmentat degut a la qualitat de les obres i dels escriptors que el van guanyant any rere any. És també, cal dir-ho, un premi singular, és dels pocs que no només s'atorga una novel·la inèdita, sinó qualsevol altra obra que sigui en prosa, siguin memòries, siguin biografies. Tot i que la novel·la guanya, sí que és cert que hi ha molts anys s'ha atorgat el premi a altre tipus de producció en literatura en lletres catalanes i també un dels més ben dotats de les lletres catalanes, 35.000 euros lliures d'impostos. Per la Fundació 1859 Caixa Sabadell, aquest guardó sempre ha tingut un significat molt especial i una vegada més ens plau acollir l'acte d'atorgament a la nostra seu modernista. Sabadell torna sent el dia d'avui el centre d'atenció de la literatura catalana al nostre país. Caixa Sabadell va crear el Sant Joan l'any 1981 com a estímul a l'escriptura i a la creació literària de la nostra llengua. Durant anys el va mantenir viu i sempre va vetllar per la independència dels jurats, assegurant així, com deia la Glòria, que s'acomplissin els objectius pel qual va ser creat aquest guardó. A dia d'avui és més necessari que mai el recolzament a la creació literària en català i és per això que la Fundació col·labora activament sempre amb aquest premi, que va crear fa 41 anys, continuï impulsant el nostre patrimoni lingüístic. El Premi BBVA Sant Joan és convocat actualment per la Fundació Antigues Caixes Catalanes, és una entitat hereva de tota aquella tasca, d'aquell nombre de premis creades per les antigues caixes, que en els darrers anys ha fomentat fins a 8 premis, algun d'ells de recent creació en diverses disciplines, tenim música, teatre, dansa, medi ambient, com deia, de recent fundació, i també amb el suport no només del BBVA, sinó també de les entitats del territori. Aquest també ha estat un objectiu important per a aquesta fundació i per a aquests objectius, que els territoris, que les fundacions, que les institucions del territori hi participessin. Des de la Fundació Antigues Caixes Catalanes certament convoquem aquests premis gràcies al suport de BBVA i les entitats del territori. Però el premi que atorguem avui és un dels més antics i reconeguts de les lletres catalanes. Va ser creat en un moment en què era del tot necessari per donar empenta a la literatura i les lletres catalanes i pensem que avui en dia aquest objectiu encara és plenament vigent, que cal continuar treballant per mantenir viva la nostra llengua, fent accions perquè cada cop es llegeixi i s'escrigui més en català. I per què ho fem a través d'un premi? Doncs perquè pensem que és una bona manera d'incentivar els talents, d'ajudar els premiats en la seva projecció i consolidació, difonent també les seves obres a través de gires i presentacions com la que tindrà lloc al setembre a la Setmana del Llibre en Català, marc en el que presentarem l'edició publicada per Edicions 62. Soc una persona que sempre he tingut molt apreci, molt amor a la cultura, m'agrada molt llegir, m'agrada molt tot el relacionat a la cultura, m'encanta ser aquí perquè entrevisto escriptors que admiro i voldria citar, si ell m'ho permet, un fragment del que li vaig dir a la resposta. Li vaig dir, crec que és molt important per a la moral del país veure que les institucions no us rendiu i que sobretot en el maltractat àmbit de la cultura doneu una passa endavant. Perdoni que hagi elevat a públic aquesta anècdota privada, però creia que era molt escaient a l'acte que ens acollia ahir. Senyor Ballester, si és tan amable de pujar, sí que li demanaré que ens expliqui aquest compromís de les empreses amb la cultura. Moltes gràcies. Com a banc, entenem que la cultura és patrimoni de tots. Tots en gaudim i és responsabilitat de tots, administracions, empreses, individus, ajudar
a mantenir-la, estimular-la i enfortir-la. I com a BBVA volem aportar el nostre granet de sorra, tot donant continuat i potenciat premis d'aquesta importància i que tant aporten a la riquíssima cultura catalana. Perquè estem convençuts que la cultura és un bé imprescindible per a tota societat de futur. La lectura amplia la nostra visió del món, em fa viatjar i conèixer llocs, personatges i emocions diverses sense moure'ns de lloc. Sense anar més lluny, la darrera obra guanyadora del Premi BBVA Sant Joan, abans de les 5 som a casa d'Albert Fort, es va permetre endissar-nos en la vida de l'Hilari, una persona anònima de Barcelona dels anys 60. El gran Miquel Martí i Pol deia: «Jo sempre he pensat que un poema, de fet, no està ben acabat fins que algú l'ha llegit». Per la meva banda, tinc moltes ganes de llegir la novel·la guanyadora que avui coneixerem i fer certa aquesta frase del gran Miquel Martí i Pol. Bé, doncs efectivament ha arribat el moment de procedir al lliurament del 40è Premi BBVA Sant Joan, reunit el jurat del Premi BBVA Sant Joan 2021. Un cop valorades les 109 obres, rècord aquest any, presentades a la convocatòria, decideix prendre en consideració les 6 obres que s'esmenten a continuació. El pòsit i els dies, Lema, de Núria Coulibaly, pseudònim, Abril, de Marc Tomàs, pseudònim, Garbo parla, de Quima Ferrer, pseudònim, Sobre la neu blanca i pura, de Tobias Ot, pseudònim, Les distorsions del caràcter, Lema, de Magda Subirós, pseudònim, i El desobedient, Lema d'Estarot, pseudònim. Fetes les oportunes deliberacions, el jurat decideix per majoria que, per l'alta qualitat, la manera brillant de defugir els tòpics del gènere a través de la complexitat dels personatges i la solidesa estructural de la novel·la, l'obra guanyadora del Premi BBVA Sant Joan 2021 sigui Garbo parla, de Quima Ferrer, pseudònim, que Oberta l'aplica, correspon a l'autora Roser Caminals i Gost. I prego a la flamant guanyadora sigui tan amable de pujar a l'escenari. Senyora Caminals, de nou, felicitats. Li arriba aquest premi, suposo que buscat, perquè a més sabem que el 2014 ja va passar la primera selecció del jurat, tot i que aquell any no va guanyar, però finalment ha aconseguit el Premi BBVA Sant Joan. Molt finalment, sí, al cap de gairebé 40 anys de publicar. Vostè no és una autora novella, vostè ha publicat força novel·les, té una vida també de bastant de novel·la, viu a cavall, bueno, a cavall no, vostè viu als Estats Units de fa més de 30 anys, on és professora de llengua i literatura espanyoles, ve a Catalunya a estiuejar, a Vilanova i la Geltrú, que és recordar, a Barcelona, i mentrestant ha anat publicant
Aquesta mateixa novel·la que es va presentar el 2014, moltes d'altres, 500 bars i una llibreria va fer molta campanada en el seu moment, potser molta gent el recordi, Els aliats de la nit ha estat l'última. I ara Garbo parla. Jo quan m'ho van dir que era Garbo parla vaig pensar en la Garbo. La Greta. Amb la Greta Garbo i en aquella pel·lícula que van promocionar, la primera sonora de la Greta Garbo, Garbo parla. Però no va de Garbo, no va de la Greta Garbo. Com encaixa Garbo parla en aquesta trajectòria? Què és Garbo parla? És un punt d'inflexió, és a dir, és molt diferent de les novel·les anteriors i això ja m'està bé perquè, com la majoria d'escriptors, no m'agrada repetir-me, de manera que la història sempre m'ha interessat, moltes novel·les meves tenen un rerefons històric, però no volia escriure una clàssica novel·la històrica perquè aquest format ja s'ha perfeccionat tant que no es pot superar. I vaig sentir el personatge de Garbo molt a prop, perquè jo crec que tots els lectors el sentiran molt a prop, i se'm va ocórrer aquest tu a tu del punt de vista narratiu, amb què el tracto de tu i l'autora parla i interactua amb el personatge. T'avorries a les classes i et diverties al futbol. Pels monjos eres un trencaclosques de peces de dos jocs diferents, que no encaixaven. Un nen callat i educat i alhora un tabalot d'una simpatia immanejable. Et deien bala. Perquè al camp de futbol exhibies molta velocitat i poca direcció. Fent teatre vestit d'arlequí o de pastor a les funcions de Nadal, també t'hi senties a gust. Sempre has estat un transformista, capaç de sortir de la teva pell i ficar-te en una altra. Vostè dirà, em dic Jaime López. He vingut a oferir els meus serveis voluntaris als aliats. Ajuda'm a buscar un nom, reina. Quin nom? Un nom que li estigui bé a un agent nazi. Prefereixen els de dona, ara bé, bonica, ara bo, vella, Araceli la vella? Així va néixer Arabel. El Bauman, l'home de confiança 319 de l'Abwehr. Ara et deies Juan García i eres traductor oficial de la BBC, tal com els havies dit als alemanys. Tomàs Harris somriu, sacsejant el cap i disparant una espiral de fum per la boca. És un somiador com una casa, Desmond. Serà un agent magnífic. I el millor actor que he vist a la meva vida, rebla Cyril Mills. Per què no li posem Garbo? Així neix un personatge que és Garbo, que nosaltres l'hem conegut històricament, sobretot a Catalunya. Ens enorgullia pensar que hi havia un espia català que havia sigut tan important en el decurs de la Segona Guerra Mundial i de la seva finalització. Per què Garbo parla amb la Roser? Perquè potser jo crec que és el més singular de la història. Ara tothom està escoltant i s'està imaginant, tot i que vostè ha dit que no era així, una novel·la històrica, no? És la història d'aquest espia. No, això és una conversa entre la Roser i el Garbo. I una conversa, jo crec que el to d'aquesta conversa és la gran troballa d'aquest llibre. Aquesta conversa desenfadada. Per què aquesta tria? Vostè ja tenia el personatge, per què tria que aquest personatge sigui interpel·lat per l'autora constantment? I a més amb aquest to de tanta confiança, com si s'haguessin conegut. Bé, perquè realment és la meva relació amb el personatge i m'interessava fer-lo parlar. És la feina del novel·lista. Els novel·listes donem veus i aquestes veus que donem són veus que alhora les trobem. Jo dic a la novel·la diverses vegades que quan tinc la veu tinc el personatge. I així és. I la veu de Garbo és molt al·lusiva, molt esmunyadissa, molt difícil. Per això, en realitat, ell està callat. Soc jo la que parla, però vaig arribar a conèixer-lo prou sense conèixer-lo mai del tot, perquè això és impossible, com per donar-li la seva veu, com per portar-lo a la vida. I això ho fa
la novel·lista, no ho fa l'historiador ni ho fa l'assagista, perquè no és possible, són gèneres que tenen altres objectius. It's a long way to Tipperary, it's a long way to go. It's a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know. Goodbye, Piccadilly, goodbye, Leicester Square. It's a long, long way to Tipperary, but my heart is right there. El guardó que avui lliurem és un d'aquells elements que situa la nostra ciutat al mapa de tot el territori. Sabadell serà, com bé sabeu, l'any 2024 capital de la cultura catalana. I el Premi Sant Joan és un dels elements que, des de fa molts anys, però també avui, reafirmen la nostra capacitat i singularitat. Per tot plegat, el Sant Joan és un motiu per l'orgull sabadellenc, no només per la seva llarga trajectòria, 41 edicions, o per la seva rellevància. És un dels més ben dotats de les lletres catalanes, com també s'ha comentat abans, i és un dels pocs de la seva categoria que admet obres de les diferents modalitats de prosa literària en català. També ho és per la seva capacitat de potenciar i posar en valor la cultura. 40 més 1, perquè l'any passat era com estrany. Era estrany i tot i així es va celebrar, però és important que avui recuperem també aquesta normalitat. 40 anys més 1, que la Caixa de Sabadell aleshores va apostar per al patrocini a través d'aquest premi de la literatura, que vol dir de la llengua catalana. La primera legislatura restituïda després del Parlament, després de la segona dictadura, al segle passat, va arrencar precisament l'any 80. Premi i Parlament han viscut processos paral·lels i tots dos entronquen amb una tradició que ve de molt més enrere, que els supera i que també els justifica. La literatura catalana, en el cas del Premi, la voluntat del poble de Catalunya de ser, en el cas del Parlament. I segur que no s'us escapa la connexió de totes dues coses, les lletres catalanes i la identitat nacional. Per això vull agrair molt especialment avui a la guanyadora que porti una mascareta que diu Books and Roses i que parla també de l'acció exterior que avui ha estat tan injustament penalitzada al Tribunal de Cuentas en un homenatge a la feina que es fa a l'exterior en la difusió de la llengua i la cultura catalanes. La mateixa Roser ho deia, des de la distància nord-americana va començar justament la seva aventura literària evocant la ciutat de Barcelona, la memòria familiar, la personal i la col·lectiva de la ciutat i del país. I després ha anat incorporant al seu univers literari altres paisatges, com ara veiem el de l'espionatge i la resistència durant la Segona Guerra Mundial, però sempre amb aquesta voluntat de recuperar la memòria de rerefons. Perquè hem sentit dir, sembla que això és el que apunta en aquest Garbo parla, però és bonic també que sigui una traductora, no només una professora de llengua i literatura, sinó una traductora la que avui rep aquest premi. Perquè, ara em permetreu un petit excursus, la novel·la neix com un acte de traducció. Al segle XII, quan es traduïen els textos de l'antiguitat llatina a la llengua romànica, Chrétien de Troyes va deixar de mettre en romans, de portar a la llengua romànica, que és el que vol dir això en francès antic, a emprendre en roman, a començar una novel·la. És a dir, que en la traducció es filtra el germen de la ficció i s'inaugura tot un gènere. Per tant, és bonic que avui també tinguem una professora, però una traductora que ens parla en una novel·la fent aquestes, en les bambalines de la recuperació i la memòria històrica. Moltes gràcies per fomentar la cultura catalana, la llengua catalana, aquesta tradició que ve de molt enrere i amb premis que hi donen suport, esperem que vagi molt més enllà, i enhorabona a la guanyadora. Gràcies a tots, molt bona tarda.
Moltíssimes gràcies, presidenta. Diuen en francès, un roman c'est un miroir que l'on promène au long du chemin, i així som en Chrétien de Troyes, i la Mercè Rodoreda, i ja ho fem tan bonic com no podria ser en aquesta retrobada després de 3 anys. Celebrem de nou aquesta novel·la, felicitem de nou la Roser Caminals per aquest Garbo Parla, que de seguida començarà a caminar com a novel·la al setembre, passat l'estiu, a la Setmana del Llibre Català, que també tornarà i esperem que torni millorada respecte a la darrera. Acabem aquí aquesta cerimònia. Volem agrair no només a les personalitats, a les institucions que ens han acompanyat, sinó també a tots vostès.